Pérez ha tingut que repetir aquest número tan curiós, el 91, que ha sigut afortunat en el quart premi. Anem a veure imatges d'Ondara. Així estem a les portes de l'administració número 1 d'Ondara. L'últim premi, el quart premi, l'últim que quedava, ha esguitat a molts veïns d'esta localitat. Un quart premi, com dirien col·loquialment, un número lleig, un número un poc curiós, el 0009-1. S'ha venut en aquesta administració. A més, ha sigut molt repartit. S'han venut 10 sèries, és a dir, s'han repartit 2 milions d'euros i tot s'ha venut a la ventanilla. El més curiós és que la propietària diu que no ha costat de vendre, era un número així raret, però que no ha costat de vendre. Però ella no s'ha quedat cap, és a dir, sí, alegria, satisfacció, no s'ha costat per així cap afortunat, però bueno, esperarem el moment per a parlar amb algun d'ells. On està Victòria Masso. Bona vesprada, Victòria. Hola, molt bona vesprada. Suposa que ens sentireu. Ens trobem a un restaurant d'Ondara. No és dissabte a la nit, és diumenge, però un diumenge molt especial, perquè tots celebren des del migdia i el quart premi que ha caigut a Ondara. L'ha repartit l'única administració de la localitat, ha repartit 2.000 milions d'euros. 10 sèries, 100 dècims, repartits en finestra i, per tant, repartits a molts veïns del poble. Tots des d'este matí celebren. Com poden observar, és un ambient de festa total. I per què estem en el restaurant? Estem en este restaurant perquè el propietari, que anem a saludar ara mateix, és un dels protagonistes del dia. Ahí li diuen Antonio Serrano. Muy bona vesprada. Muy buenas tardes. Volia saber tan sols, anem a fer-li tan sols una pregunta, i és com se ho ha passat en el dia d'avui? Hoy me lo he pasado, para mí ha sido un día fenomenal, con todos mis amigos, mis hijos, mi familia, y disfrutarlos con todos. Suposa que serà un dia que no oblidarà mai, com poden observar, un dia que Ondara no oblidarà mai perquè és la primera vegada que cau esta localitat, un premi tan important. Els anem a dir adeu des d'ací, des d'esta localitat, que de segur demà continuarà en festa. Continua la festa, gràcies, Victòria, però el quart premi no només s'ha viatjat a Ondara. Altre pessic s'ha compartit amb els veïns de Xàtiva. Bona nit. Molt bona nit. Així estem, ambient de festa en este bar-restaurant d'Ondara. Així està moltíssima gent. Està l'administradora, està també els afortunats i que celebren i quart premi. I quart premi, este número, que diuen que era un poc lleig, però evidentment no els importa. Celebren esta nit, ho porten celebrant des del migdia i ho celebraran al llarg, estic segura, del dia de demà. Un premi que ha arribat feliç a esta localitat este matí, rebien 2 milions d'euros, ho repartia l'administració número 1. Podríem dir que el millor premi que ha tingut Ondara en la seva història. Han repartit 10 sèries, 100 dècims, i tots, com veuen, ho celebren. A Ondara és la primera vegada que toca un premi important de la loteria de Nadal. L'administració número 1 ha repartit un total de 2 milions d'euros. Este matí l'alegria no es podia amagar, sobretot en l'administradora, que ha venut 100 dècims d'este número. Supercontents, mireu la gent com està, i això que encara no ha vingut ningú que tinga cap de dècims. Molt contents. És que és el de Nadal, és el sorteig més gran per a un administrador. Tots els veïns han eixit al carrer a celebrar-ho i la majoria dels afortunats ja tenien clar en què s'ho gastaran. Pagar lo que podamos y pasar una Navidad con mi familia bien. El 91, un quart premi que ha convertit els veïns d'Ondara en els primers premiats de la Marina Alta.